Sí, la veritat que venim fent campionats molt seriosos. El bloc ve de fa 4 o 5 anys, ja ens vam reunir uns quants, vam continuar portant gent. La veritat que els entrenadors fan molt perquè seguim anar a entrenar, fer partidets, coneixen l'estratègia i això és el que ens porta fins a arribar a la tercera final consecutiva a Catalunya. Sí, aquest és el meu 5è any com a jugador de la Universitat Ramon Llull. L'any passat tenim aquest sabor agredolç que sí que és veritat que vam guanyar a Catalunya, però a Espanya a la final, malauradament contra Granada, vam perdre 1-0 i doncs ens agradaria revalidar el títol a Catalunya i encara fer millor paper a Espanya. La campanya promocionant el futbol femení, la veritat que és del millor que ha fet l'organització. Creiem en la igualtat, la Ramon Llull segueix apostant també pel futbol femení i crec que tots estem molt contents que això sigui així i encara l'any que ve donar-li més protagonisme a les dones.